la localitat de Barcelona hi ha hagut una ola de calor. Us passem la connexió a l'Eros. Bona tarda. Ens trobem tots junts a la zona més on fa més calor de Barcelona, a la platja, on la gent s'està banyant per prendre el sol també. I ara tornem la connexió Eros Fasolo a TV Claudina de Barcelona. Això és tot per avui. Us deixem ara la previsió meteorològica presentada per la nostra companya Carla. Ens veiem demà a mateixa hora. Hola, bona tarda. Avui a Barcelona ha fet molta calor. A Girona ha fet sol i núvols, però fa molta calor també. Els Pirineus està nevant molt fort. A la pressió central està fent una tormenta terrible. A Tarragona, un vent molt fort. I a Lleida està plovent una mica.